Hem vist en premsa, alguns alcaldes companys de partit, per exemple, ens han traslladat que han demanat una subvenció al SEPE que és per a contractar peons agraris. És a dir, al fil del que parlàvem de la bolsa social, que és una situació complicada, que es preveu o que ja estem dins d'una crisi econòmica, que n'hi ha moltes famílies que estan necessitades, la meva pregunta és per què Massanassa no ha demanat aquesta subvenció al SEPE? Perquè me consta que no s'ha demanat. És a dir, hem preguntat a la tècnica que s'encarrega, o la persona que s'encarrega de demanar les subvencions o de tramitar-les en aquest cas, i ens ha dit que Massanassa això ni està ni se l'espera. Aleshores, la pregunta és, se mos ha passat? No sé. Quina és la raó per la que Massanassa ha obviat una subvenció? A més, que estan donant... Són quantioses. En Puçol, per exemple, són 333.000 euros. Però no sé, tinc diverses. Crec que Massamagrell també estava per així 56.000. Suposo que dependrà també del tamany del municipi. Però bueno, la qüestió, a Massanassa, encara que som un poble relativament xicotet, en comparació amb altres, alguna cosa ens haurem donat. Per tant, per què no s'ha demanat? Bueno, doncs la seva explicació tècnica deu de tindre. De totes formes, ara mateixa no li puc donar la contestació, però sí que li la donaré.